Bé, crec que el diumenge doncs, es va veure, no? La celebració que conjunta que vam poder doncs, tindre amb l'afició. Crec que tant els jugadors com club, com cos tècnic com el club, crec que va ser una alliberació, no? Perquè ha estat una temporada dura, complicada, d'alts i baixos. I crec que té molt de mèrit doncs, aquest tram final que hem fet perquè bé, amb les estadístiques a la mà doncs, en aquests últims 5 partits som crec que el millor equip nacional, no? Inclús incloent Primera Divisió i crec que això té molt de mèrit. I bé, com et dic, doncs, ha estat una alliberació, però bé, també som conscients de que podem lluitar per més coses, no? I crec que el club s'ho mereix. Sí, està clar. Estic molt content doncs, de com se m'ha donat, no? La meva arribada al club. Crec que arribava doncs, potser en una situació complicada, potser més personal que no professional, perquè al final quan surts d'un equip a final de mercat, doncs et poden sorgir una mica de dubtes, però haig de donar les gràcies al Centre Esport Sabadell per tota la confiança que em van donar des de que vaig arribar. I bé, estic molt content per tot el que ha portat a l'equip i al club per a poder assolir l'objectiu. I bueno, com et dic, una vegada assolit el primer objectiu, sóc un jugador ambiciós. I crec que són 2 jornades que ens queden encara doncs, per lluitar per l'objectiu de Copa, que crec que és un objectiu bonic per un club com el Sabadell que la pugui jugar la següent temporada. Bé, són dies diferents, no? Crec que és normal llavors d'haver passat algunes setmanes complicades mesos enrere, de nervis, no? I una vegada doncs assoleixes l'objectiu, és normal doncs que hi hagin uns dies de relax, no? D'estar més tranquils, perquè crec que tothom ho mereixia de com et dic, doncs ara disfrutar aquestes 2 setmanes lluitant per un objectiu bonic, però sense aquella pressió, no? Que tens per estar lluitant per una permanència. I bueno, crec que per qualsevol jugador és bonic disfrutar del futbol sabent que ja has fet les coses bé. Bueno, jo et puc parlar en el meu cas. Jo em considero una persona ambiciosa, un jugador ambiciós. Crec que això bueno, ho intentaré transmetre als meus companys aquestes 2 setmanes que queda. I crec que no tenim res a perdre, no? Però què més, o sigui, què millor, no? D'anar-nos de vacances fent una cosa bonica, no? Per al club, que crec que ens ha tractat molt bé, bueno, almenys parlo en el meu cas des de que he arribat aquí, i crec que un club històric com aquest, doncs, com et dic, es mereix jugar una competició important l'any que ve. Sí, està clar que des de que jo vaig tindre l'opció d'arribar a aquest club, doncs, bueno, hi havia les 2 possibilitats, no? De firmar fins a final de temporada o firmar-ne un altre o sigui, per ser-hi l'any que ve. Bueno, jo tenia l'ambició d'arribar a un club com aquest per lluitar per coses grans, no? I crec que assolint la permanència aquest any, bueno, jo tinc contracte per l'any que ve i bueno, m'agradaria quedar-me molts anys i lluitar no? Crec que no està mal dir-ho, doncs, per un ascens amb aquest club, perquè ja ho ha assolit altres anys i crec que doncs, el club crec que apostarà doncs, fort per l'any que ve fer un projecte guanyador. Però bueno, en aquest món de futbol, quan les coses doncs, surten bé, no? A un jugador com jo,
t'arriben coses, no? Parles amb el teu agent i bueno, també em sento orgullós d'haver fet les coses bé i que altres clubs, altres persones s'interessin per la teva situació, però bueno, com et dic, jo tinc contracte aquí amb el Sabadell i només penso en fer una gran temporada l'any que ve per assolir l'objectiu que es proposi el club. Sí, com t'he dit, al final crec que un jugador de futbol sempre té l'ambició i lluita per jugar en un estadi com el que es jugarà el dissabte, no? I què menys lluitar-ho per un objectiu també bonic en un escenari, com dius, bueno, crec que el millor de la categoria. I bé, doncs, ja que hi som, anar per al partit, treure els 3 punts i llavors acabar el partit, veure si ens trobem en aquesta posició de copa i rematar-ho aquí a casa amb la nostra afició. Sí, està clar que en el partit la pressió la tenen ells, però bueno, com et dic, nosaltres sortirem a guanyar el partit i crec que s'ha demostrat que nosaltres som un equip que quan juguem sense pressió hem demostrat que juguem un bon futbol i crec que bueno, hi ha jugadors que han fet un tram final de temporada molt bo i com t'he dit, anirem a Cornellà a guanyar, a emportar-nos els 3 punts i bé, sobre la seva situació crec que és complicada, però bueno, ells serà un partit maco per la pressió i ganes que tindran ells per sortir de la seva situació i per les ganes nosaltres també que tenim de fer un bon partit en un escenari com serà el dissabte. Sí, està clar que aquell em quedarà també en el record meu per sempre, no? No potser ja tant per la importància, sinó per lo maco que va ser, per les circumstàncies que hi havia en aquell partit de la pluja, però crec jo que si m'haig de quedar amb un gol, podria dir el de l'Atlètic Balears aquí a casa, perquè crec que aquell partit va ser el punt d'inflexió que va tindre l'equip per acabar de rematar en els següents partits l'objectiu i també perquè era un partit complicat contra un rival directe i bueno, era un gol que posava per davant en el marcador l'equip i que al final poder treure els 3 punts en aquell partit que era molt important. Bueno, no coneixia aquesta rivalitat, però bueno, sabent de la implicació que té l'afició, bueno, des de que jo he arribat l'hem sentit molt a prop, crec que quan hem jugat aquí a casa els rivals ho han patit, no? Ha estat una afició que ens ha recolzat en els bons i mals moments i quan ho hem passat malament ha sigut uns motius de que l'equip tragués el cap una altra vegada fora del descens per lluitar per aquest club, per aquesta afició, que al final és un club que es mereix estar més amunt per tot, no? per història, per massa social i bueno, esperem que vinguin els majors, els reguinats possibles a Cornellà i esperem brindar-los els 3 punts.